Bé, avui diumenge, com en els darrers anys, hem organitzat l'Esquí Club Camprodon en combinació amb l'estació d'esquí de Vallter, l'edició d'enguany del Trofeu Marmota. És una carrera oficial del calendari de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern, que portem molts anys ja pujant-ho aquí a la vall de Camprodon. Per nosaltres té dos sentits principals. Un, el fet que donem als nanos una opció més de competir, els hi donem una carrera en els nostres corredors, a la vall. Participem com a club en el circuit de carreres oficials, això ens dona prestigi, ens dona presència en el circuit oficial de competició a Catalunya. I a la vegada també és un orgull fer pujar un col·lectiu molt important de persones, esquiadors, que han pernoctat a la vall. Estem parlant de més de 170 corredors. Això vol dir un col·lectiu del voltant de 250 persones que mobilitzem a la vall de Camprodon. El Club Esquí intenta, amb l'esforç de tots els col·laboradors, amb l'esforç de l'estació d'esquí i de tota la gent que ens ajuda, mantenir aquesta presència de competicions de nivell oficials a la nostra vall. Creiem que ho hem de fer, ens costa molt, i enguany, tot i que les condicions de la neu no han sigut les més favorables, hem tingut una carrera molt concorreguda i amb un èxit d'organització.